Avui som a Bigues i Riells del FAI, som amb la Mercè Asensio i Mercè, explica'ns tu concretament on som i per què has volgut que ens trobem aquí. Doncs una mica és perquè he escrit un llibre. En aquest llibre surten moltes coses que tenen relació amb aquest univers que és casa meva i hi ha unes vistes molt boniques, la veritat, des de casa meva, que, bueno, que es veu tot el poble i em feia il·lusió, no?, que es pogués veure des d'aquí. Doncs aquí, acompanyats amb els cingles de Teló de Fons, et coneixerem més a tu i també a aquesta obra, Tarta d'Emociones, que l'acabes de publicar. Serà aquí, a l'Info Vallès. Mercè, et veiem al principi de tot que tenies amb una mà el llibre i a l'altra un osset de peluix. Bé, és l'osset que surt a la portada, que és una foto de l'any 69, que quan buscàvem la portada del llibre no sabíem ben bé què posar, hi havia un banc de l'editorial que envia per agafar una imatge, i el meu germà, la filla, no, posa una imatge teva i tal. I res, buscant una imatge que no fos la meva cara, perquè deies, bueno, també tens un cert pudor, no? Vam agafar d'un prestatge un àlbum antic de fotos i va caure aquesta foto. És de l'any 69, tinc 2 anys, i és el meu gos Tomàs, de tota la vida, el meu osset, sortia amb ell perquè encara m'acompanya. Acabes de publicar aquest llibre que es diu Tarta d'Emociones, que és un poemari. Què hi reculls aquí? Recullo, doncs, una mica poemes de quan jo tenia 14 anys i poemes després que he anat evolucionant com a persona, no? Com a dona, com a tot, i que parlen d'altres etapes de la meva vida. Sí que és un repàs, per tant, des de petita i des de les primeres emocions i que vaig plasmar en una llibreta que tenia i això, fins a les que després la vida et va portant i vas sabent més coses de la vida i vas explicant també, no? Què és el que t'ha portat a decidir fer-ho públic, no? Si és una tasca que anaves fent al llarg dels anys? Era un somni, sempre va ser un somni, no? Acabar escrivint. A mi m'ha agradat sempre escriure, m'ha agradat sempre la literatura, llegir, i per tant, bueno, era com dir, ostres, aquests poetes que estan als llibres de text, que, no? Arribar algun dia a ser alguna cosa així, no? La cosa d'eternitat que tindran, no? Sempre alguna cosa deixar un llegat al final, no? És una mica egocèntric, si tu vols. Aquests són els gats que passen també per casa meva i surten també la cort dels gats. Hi ha un poema també dedicat a tots ells, famílies i generacions de gats que hem tingut. És un llibre que també té una part il·lustrada. Sí. Quan el vaig pensar, primer vaig pensar enviar només una part per petits, no? Perquè jo soc mestra i evidentment ha de sortir també això. La part de petits la volia il·lustrar i la meva idea primera era fer un poemari per nens. Però com que estava tot el manuscrit junt, quan el vaig enviar a l'editorial i el van llegir, doncs els del departament de lectura em van dir no, ha de ser tot perquè tingui sentit. I llavors hi ha una part que és més de petits i llavors les il·lustracions les he fet jo també, amb tota la cosa i humilitat de que jo no sóc il·lustradora, però estan molt ben fetes. Aquesta era la meva gata, la de casa de tota la vida. Bueno, Sant Jordi. Sí, Sant Jordi, que és un poema que parla del meu fill, que amb la seva espasa ens va tallar totes les flors un estiu. Dius, hem estat esperant aquí tot l'estiu per les flors i ara surts tu i dius que hi ha dracs i que t'han carregat les flors. No? És un llibre molt personal, això també és veritat, eh? Me l'han catalogat com autobiogràfic i té part d'això, estic d'acord. I què se sent un cop surt d'impremta i tens pues, part de la teva biografia recollida en unes pàgines? Clar, és molt diferent de dir, el tinc en un manuscrit, el tinc vale passat, el tinc espiralat, el tinc... Però quan trobes un llibre ja fet amb un ISBN, amb una portada, amb una contraportada, realment és una tarta d'emocions. Que també es diu així per això, perquè hi ha emocions de quan eres petita, hi ha emocions, doncs, la vida, l'amor, la joventut, els nens, les relacions humanes, tot és una mica... Quan vaig acabar d'escriure, el dius, a veure, i el títol que hi poses, no? Doncs és una tarta, que és el que explica darrere, no? Que és cada petit tros, cada ingredient, vas fent al final un tot, que és la tarta final, no? Té una història maca, també, aquest llibre, que és que sí. Tu el dediques a un mestre. Jo el dedico, evidentment, a la meva família,
però el dedico a un mestre que em va marcar. Els mestres són molt importants a la vida dels nens. Llavors jo era adolescent i ell tenia doncs, com uns 10 anys o 12 més que jo. Era un jove mestre que havia arribat a Barcelona i va caure a l'escola que jo hi era. I li agradava molt la literatura i l'escriptura i teníem això en comú. Com que jo agafava el bus perquè no estava a l'escola, no estava en el meu barri, i ell també venia de més del centre de Barcelona, ens trobàvem als 15, que era jo, on jo vivia, i agafava el bus, i jo portava sempre una vella llibreta, i ja el veia ja que estava sentat al bus, ja m'anava al costat, mira, Vicenç, he escrit això, he escrit allò, què et sembla, que no et sembla, corregeix-me, i en parlàvem sempre, no? I ell va ser el guia, perquè al final era el que em llegia, el que em corregia, el que, bueno, deies, tenia una atenció amb tu, no? I una santa paciència, també s'ha de dir, no? Llavors aquest mestre va desaparèixer de la meva vida, ha desaparegut 42 anys, perquè ell va marxar a Xàtiva, perquè jo també vaig marxar de Barcelona, perquè clar, les relacions canvien i es perden. I quan vaig escriure el llibre, jo sempre he tingut intacte aquest record d'aquest mestre, no? I deia, no, és que jo li he de retre un homenatge també, no? Part de tot això també és seva. I el vaig començar a buscar a totes les xarxes socials, a tot arreu, i no hi havia manera que aparegués. És veritat que jo, al meu record, només tenia un cognom i a sobre estava equivocat. Fins que no em vaig adonar que amb el llibre d'escolaritat, que llavors vaig remenar tot l'estudi i tal, i vaig trobar en una carpeta el meu vell llibre d'escolaritat, i sí que em va obrir la porta el fet de tenir els dos cognoms perquè va sortir que hi havia hagut a la biblioteca de Xàtiva la jubilació del director de la biblioteca, es deia com ell, el miro i de cop i volta dic, ostres, em sona molt la cara, me'n vaig anar a buscar una foto d'un grup d'exalumnes on sortia el meu germà amb ell, jo no vaig tenir la sort de tenir una foto amb grup del mestre, i dic, és que és igual, i vaig dir, és ell. Vaig posar correus a la biblioteca de Xàtiva, a l'Ajuntament de Xàtiva, sisplau, aquest senyor podria ser el meu mestre, si algú li passa aquest missatge, per favor, i res. I uns dies després dic, bueno, pues la persona que li ha fet l'entrevista el dia de la jubilació, que hi ha un correu, vaig aprovar aquí com a última opció. I sí, sí, la noia aquella em contesta, diu, ha de ser ell. Diu, jo li passo el missatge, vam trobar aquesta fada que es diu Natasha, que és una amiga, molt amiga seva. Diu, però em permetràs que no li enviï el missatge així en fred, sinó que ens trobem aquest cap de setmana amb ell i li diré a la cara i a veure quina cara fa i tal. Va passar el dissabte i el diumenge al matí jo ja estava, bueno, allò amb els dels nervis, no? I no em contestaven. I li torno a posar Natasha, sisplau, digue'm com acaba la història, no? I em contesta que sí, que és ell, que és ell. Que es posarà en contacte amb tu, m'ha demanat totes les dades teves i es posarà en contacte amb tu. I així va ser, la tarda del diumenge vam començar a escriure'ns un altre cop, ell, doncs, emocionat com la tarta i jo igual. El dilluns sortia ja cap a Xàtiva un exemplar del llibre, el dimecres ja l'havia llegit i m'ha acompanyat tota la setmana, la veritat, quan facis la presentació del llibre, que la vam fer divendres, pues estigues tranquil·la, ningú t'ha de jutjar, tu ja tens una edat, ja no som la xiqueta. Tu ja no ets la xiqueta ni jo el mestre inexpert. Vull dir que és una història molt xula que també m'ha regalat el llibre. No? I no us heu arribat a trobar físicament encara? Encara no ens hem trobat. Ell té família a Barcelona, també em va dir, quan pugi a Barcelona ens veurem, en valencià, ens hem de veure. I jo tinc pensat d'anar també a Xàtiva a veure, vull dir que ens hem de fer una abraçada, mira, això és, em deia l'altre dia en un missatge, el que està passant aquesta setmana és quasi novel·lesc. Dic, doncs pues és veritat. Clar, no sé si amb la teva altra vessant, com a mestra, sí. Com viuries això, que ara un alumne teu de fa 20 anys et recontacti, sí. per dir que l'has marcat i que has aconseguit una fita com aquesta gràcies a aquella inspiració, no? Pues estaria molt satisfeta també com ella està i molt agraïda, no? Que una persona després de tants anys et busqui i et digui que et vull donar les gràcies com a mestre, no? Ets una mica com la pel·lícula, ets el mestre que em va prometre el mar i he arribat al mar. Exacte. Perquè tu m'ho vas llegir, perquè vas tenir la paciència, no? la dedicació, el fet de parlar-me amb tota tendresa, de dir això està bé, això no està bé, això ho canviem, això... I continua escrivint.
I és ara em diu, continua escrivint, per favor, no? Vull dir que és molt maco. Ara ens ho deies, tu vas néixer al barri del Guinardó, a Barcelona, sí. L'any 92 vens a viure aquí a Vigues i Riells. Per què optes per aquest municipi? Realment jo vaig venir molt abans a Vigues i Riells, el cotxe del meu pare només sabia venir a Vigues i Riells. Va comprar un terreny els anys que es compraven els terrenys, allò dels camacos de Barcelona que anem a les Pinedes a passar això, no? Primer amb el pícnic, després amb el no sé què, i després, ostres, fem el pas i comprem un terreny, farem una caseta petita i bueno, ja tindrem on anar. Per tant, jo estic venint aquí des dels 12 anys. O sigui, quan l'home va descobrir la lluna, el meu germà estava en un cocó aquí dalt, l'he dit. I no teníem casa en aquell moment i va fer primer una mena de traster i vam passar un estiu. Vull dir, que tot va ser anar construint, anar construint. I jo aquest poble és el meu poble d'adopció, sempre ho dic, que mira, és igual. Si em considereu o no em considereu d'aquí, perquè jo sí que em considero, vull dir, la meitat de la meva vida és Barcelona, però el lloc on jo em sentia lliure, on anàvem a buscar la llet amb una pagesa, que això no ho veies a Barcelona, on anaves a... que et trobaves un gat, que et passava un esquirol, que anaves i feies una cabana en el bosc, era aquí, els amors, els no sé què, mama, me'n vaig, i ja tornaré, no? I quan tenies gana tornaves, vull dir que era la llibertat, era aquí. Has estat també molts anys directora de l'Escola del Turó, de l'escola d'aquí, has viscut l'expansió de l'Escola del Turó, no? Que va començar sent una escola petita i va ser en el seu moment de les més grans de la comarca, amb quatre línies, teníeu barracons, aquelles... Teníem de tot, o sigui, és tota una aventura també. Vam arribar a ser 506 alumnes. I llavors et planteges, jo m'he de saber el nom de cada nen, de cada classe, perquè s'ho mereixen, no? Estan tots aquí, són tantíssims. Va ser l'època que la gent va marxar de Barcelona, de l'Estra Radi, sobretot, i tal, buscant una vida millor, el somni americà, no? La caseta al camp, el gos, el jardí, la piscina, no? I bueno, jo també vaig venir a viure en aquell moment, en el 92, i l'escola, de veritat, ha de ser una escola rural, quasi de poble i això, es va convertir en una macroescola bastant complicada de portar en tota la gestió, no? Perquè, clar, anaven creixent classes, cada any dividies classes, i hi va haver un any que vam haver de dividir unes classes en un mes de gener, de dues classes fer tres, perquè allò ja no s'aguantava, nens als passadissos, reforços aquí, reforços allà, barracons, ara estem a dalt, ara estem a baix, ara ens fan unes obres, ara hem d'ampliar la pista, ara hem d'ampliar el menjador, ara... Jo he viscut tot això, per tant, és una riquesa molt gran perquè deies, bueno, jo no sóc arquitecta, no sóc mossèn, no sóc psicòloga, no sóc no sé què, no sóc advocada, però... Però estic fent tot. Estic fent tot i estàs aprenent moltíssimes coses. Després, doncs, la cosa ha canviat, fa 4 anys que la vaig deixar la direcció, em van plantejar amb quin grup volia estar, jo podia haver estat, havia fet fins a 8è, podia estar fins a 2è d'ESO. Però vaig decidir que tornava amb els nens que començaven, que partien de zero, igual que jo. Després de 15 anys partia de zero, no? I ara estàs amb els petitons, l'infantil. I estic amb els petitons. He fet P3, P4 i P5. Ara es diuen I3, I4 i 5, perquè aquí les nomenclatures van canviant. I torno a estar I3. I molt bé, i la vocació al final és de mestre. És un retorn als orígens, no? És un retorn als orígens, amb la riquesa d'haver viscut des de dalt l'escola i el que comporta. Les batalles perdudes i les que has pogut arreglar, vull dir que portes aquest bagatge també, no? I vist ara des de l'edat teva, doncs les criatures també són diferents, no? És com ja, a vegades em diuen, no? És que ja sembles la iaia, no? Clar, és que tens una altra consciència de tot, no? De l'ensenyament, de lo que és un nen, de lo que necessita, de com hem arribat fins aquí. Sí. El podem trobar a la biblioteca, no? El teu llibre? A la biblioteca hi ha exemplars, també els teniu a la llibreria del poble, perquè és qui ho ha de tenir també, la llibreria del meu poble, i en tinc a Amazon també hi és, a Casa del Libro, a l'online de Círculo Rojo, que és una editorial que també, vull dir, que ajuda i promociona els escriptors novells i que t'ho fa fàcil. Vull dir, sí que és veritat que has d'autopublicar i has d'invertir i tal, però ells estan en tot el procés ajudant-te i qualsevol cosa, tens el corrector, tens l'editora, tens les cobertes, i és una cosa que tampoc havia viscut i tota una experiència, no? De dir,
des de que tu envies allà, no, com amb la canya de pescar, el teu manuscrit, a veure, perquè també tens la inseguretat, serà vàlid, agradarà, serà una cosa que no té gaire... I esperes que el Departament de Lectura doni la resposta, perquè ells no publiquen a tothom, tot i que ho paguis, perquè també hi ha una línia editorial. I et contesten, escolta, està superbé, que sí, que ha de ser tot el manuscrit sencer perquè tingui sentit i tal. Bueno, ja comences a dir, ostres, pues, potser sí, no? I llavors és això, t'acompanya moltíssim en el procés. En vindran més o encara no ho saps? Sí, vindran més. En vindran més. He d'estalviar per poder-me autopublicar. Perquè això també, la part comercial és complicada. No? Molt bé, Mercè. Sí. Doncs molta sort, molts encerts amb el llibre i gràcies per atendre'ns a casa teva. Tancarem l'entrevista. Gràcies.